Estem a Barxeta, on recentment l'Ajuntament ha adquirit un solar de 320 metres quadrats per a construir una pista multideportiva i una pista de petanca. L'Ajuntament de Barxeta està en tràmits per adquirir el solar adjunt al Parc Jaume I, mitjançant una expropiació forçosa per ampliar aquest espai públic i construir instal·lacions noves per als ciutadans. Bé, el que va fer-se és una canxa polivalent que servirà per a minifútbol, una canxa per a petanca i els jocs que tinguem ací per als xiquets van a desplaçar-se a un altre costat del parc per a ocupar-ho tot més bé i tindre més bona distribució del terreno. La nova pista de petanca servirà per acollir les partides diàries de l'Associació de Jubilats de la localitat. El projecte està pressupostat en 164.000 euros inclosos dins del Pla PIB de la Generalitat Valenciana i es posarà en marxa en breu. Bé, les obres estem pendent de que es resolgui el tema de l'expropiació, però esperem que a final d'any estiguin les començades per acabar-les el més pront possible. Aquesta nova adquisició servirà per a proporcionar un parc més gran i millor distribuït als veïns de Barxeta, amb noves instal·lacions i, per tant, moltes més possibilitats d'oci.